Em comprometo, al costat del meu govern, al costat de tots vosaltres, a retornar al Palau de la Generalitat si sóc investit president de Catalunya. Perquè si realment el poble de Catalunya vol, si realment tots vosaltres, el conjunt dels catalans, veig l'Artur que m'està saludant, aquí primera fila. Doncs, si el conjunt dels catalans, el Parlament de Catalunya, el dipositari de la nostra sobirania nacional, decideix que aquest país ha de continuar governat pels que l'hem governat, això s'ha de respectar. I fem bé d'exigir-los matí, migdia i a la nit, en el tripartit del 155, que ens expliquin si pensen o no respectar la decisió dels catalans,